Ribarroja d'Ebre serà aquest cap de setmana l'epicentre de la poesia contemporània del país amb la celebració del tercer festival Poesia des dels Balcons que enguany homenatjarà Joan Brossa. Des de divendres i fins diumenge hi ha programats recitals, música, exposicions, poesia visual o màgia, entre moltes altres propostes. La primera edició es va dedicar a Salvador Espriu, mentre que l'any passat homenatjada va ser la poeta i traductora Montserrat Abelló. Enguany, el director del festival, Josep Maria Vinyes, ha explicat que s'ha escollit a Joan Brossa, el poeta català més important de la segona meitat del segle XX, com a exemple de la poesia en el més ampli sentit de la paraula. Enguany hem triat a, a Joan Brossa perquè també és una manera de fer veure a la gent de Ribarroja i en general a la gent que vindrà a veure aquest festival que la poesia és d'un espectre molt ampli, és a dir, no s'acaba en la poesia escrita, no s'acaba en la poesia literària. I Joan Brossa és l'exemple, a més a més és l'avantguardista de la segona meitat del segle XX per excel·lència de, de Catalunya, el qual potser tothom el coneix però no si ha fet prou bé un reconeixement. I a Riborroja podrem veure al llarg de tot aquest, durant aquest cap de setmana podrem veure les diferents habilitats i actituds que prenia per l'art de la poesia. En la qual cosa podrem veure poesia escrita, evidentment, Podrem veure poesia visual com la que tenim en aquesta banderola, que és la clau de les paraules, feta pel Grossa. Podrem veure performance, podrem veure fregolisme, perquè era un home que li havia des de petit agradat molt al Fregoli, que era un actor italià de, dels anys 30. Podrem veure estriptis, podrem veure acció brossiana, podrem veure teatre, podrem veure circ i podrem veure màgia, perquè la màgia també era un dels elements més importants per a Joan Brossa i participaran fins a 74 poetes i artistes d'arreu del país i de l'estat espanyol, entre els quals destaca la pallassa Pepa Plana o el Mac Hausson. L'encarregada de pronunciar el pregó d'aquesta tercera edició del festival serà la directora de la Fundació Joan Brossa, Glòria Bordons, mentre que la directora de la Institució de les Lletres Catalanes, Laura Borràs, farà la seva cloenda proclamant la poeta que protagonitzarà la quarta edició de la poesia des dels balcons. L'alcalde de Ribarroja d'Ebre, Antonio Suárez ha afirmat que aquest festival de poesia es converteix en tot un intercanvi cultural i una magnífica plataforma per potenciar amb els artistes locals. Suárez també ha destacat que un any més la meitat dels poetes participants estaran allotjats a cases particulars convivint amb els mateixos veïns. Continua sent el festival però eh, o continua tenint aquella ànima que permet fusionar el que seria la poesia, els poetes, els artistes amb la gent del nostre poble. I és que, de nou, doncs, els veïns de Riba Roja d'Ebre acullen els poetes a casa seva i eh, ens ofereixen tot un conjunt d'espectacles, a part del recital de, de poesies doncs, propis eh, de l'univers brossa. Dissabte al matí, els balcons del carrer Major i la plaça de l'Església s'engalanaran amb les tradicionals banderoles amb poemes escrits i visuals del poeta homenatjat. I a ja la tarda es durà a terme la lectura de poemes de Joan Brossa durant el recital poètic a la plaça de l'Església. La recepció dels poetes divendres inclou una performance brossiana de les ribarrojanes Joana García Dell i Helena Peralta acompanyades de la flixanca Mercè Brunera i un acte de música i poesia a la fresca després de sopar amb els artistes locals Josep Maria Castellví i Josep Castellví. També divendres s'ha programat una actuació de la companyia Banda Bòlit que servirà com a germanament de la poesia des dels balcons amb el Festival Estiuenc de la Població Veïna, el Cirga de Flix, un esmorzar recital diumenge al matí amb la participació dels poetes i oberta a tothom posarà fi als tres dies de poesia al carrer per apropar aquesta manifestació artística al gran públic.